Hotels, creuers, vols, cotxes, trens, ferris, visats. Armageddontours.com. La plataforma per un nou hospital a les Terres de l'Ebre ha mostrat la seva satisfacció pel fet que el Departament de Salut hagi fet arribar a l'Ajuntament de Tortosa la petició formal dels terrenys per construir un nou hospital a la ciutat. Ara bé, reclamen que s'escurcin els terminis i que la construcció del nou equipament sanitari es produeix en paral·lel a l'ampliació i millora de l'Hospital de Tortosa, Verge de la Cinta. Un dels seus portaveus, Cisco Laos, assegura que ambdues obres no són incompatibles. Nosaltres no creiem que sigui incompatible el fet de fer unes obres d'adequació i de resposta a les necessitats que hi ha al Verge de la Cinta actual i, paral·lelament, endegar tot el procés per a que el nou hospital de les Terres de l'Ebre sigui una realitat no al 2025, sinó molt abans. Nosaltres no creiem, com he dit, que hi hagi incompatibilitat entre una cosa i l'altra. Per tant, nosaltres treballem i treballarem per escurçar temps i per a fer possible que la data del 2025 sigui una data proposada però no real. Des de la plataforma també celebren el viratge polític, especialment dels partits del govern, a favor de la construcció d'un nou hospital, però demanen que es comprometin amb el projecte de manera seriosa i real. Hi ha un altre aspecte que també d'alguna manera valorem en part positivament i en part sospitosament, que és ens n'alegrem del viratge polític que algunes forces han anat fent al llarg d'aquest procés. Bàsicament, les forces polítiques que governen Catalunya. Un viratge polític que els ha portat de negar la major a quasi bé demanar que es faci ja l'hospital. Bé, ens alegrem d'aquest viratge, però volem saber si aquest viratge és conjuntural, volem saber si aquest viratge és perquè venen les eleccions o aquest viratge és real. I real vol dir que hi creuen i que apostaran seriosament. També han recordat que treballem per la creació d'una comissió tècnica per garantir la construcció d'un nou centre hospitalari.